meus rituals són intentar agafar l'energia positiva, o sigui, agafar energia i fer tot el possible per agafar energia. Què significa? Doncs parlar amb la gent, tocar-los, saps? Allò, fer allò, la pinya, allò... Me'n recordo a la jaula fèiem l'atún, que li dèiem. L'atún era una cosa que fèiem just abans de començar la funció, que tots cantàvem cançons de Chenoa i de Bisbal i de Gloria Estefan i de Mónica Naranjo, i llavors posàvem tots a cantar com uns bojos les cançons aquestes i ens tocàvem i ballàvem i no sé què, llavors quan ja teníem tota aquella energia començàvem a fer l'espectacle. T'he de dir que a The Producers, com que jo tinc un personatge secundari i estic rellegat aquí a l'últim camerino, que està tothom allà i jo estic aquí sol, això ho fèiem sempre abans, no? I una de les feines que jo feia a la jaula, a part de fer de Zaza i d'Alvin, era cohesionar. Sempre dic, no? Ha d'haver-hi un líder. Quan vam fer aquí a Barcelona el Cantant de la Lluvia, li vaig dir a l'Ivan la banda, Ivan, tu has de fer de Don Loco, però també has de cohesionar. I ara és el mateix que li he dit a l'Armando Pita, dic, Armando, tu ara fes de Max Bialystock, però el que has de fer és cohesionar. Hem de ser líders, no? Al final som un equip. The Producers és l'espectacle que més diners ha costat, és a dir, ha costat 2,7 milions d'euros. No hi ha espectacle musical que s'hagi fet a Barcelona que hagi costat aquests diners. Sí, és l'espectacle més ambiciós que s'ha fet mai. I amb diners guanyadets dels espectacles anteriors, és a dir, amb una financiació pròpia, vull dir que no han sigut aquestes coses que la Generalitat et diu et dono tant 1 milió i l'altre et diu un ministeri et diu 1 milió, no, sinó que ha sigut com una feineta i diu aquests diners que hem guanyat els invertirem a fer aquest espectacle. A mi, a part de la quantitat d'espectadors, a mi el que m'agrada és que la gent surti feliç, no? Jo sempre dic, jo faig èxits, èxits. Si venen o no venen, això ja jo no ho sé, però l'èxit per mi és que la persona que s'asseu a la seva butaca, quan surti d'aquí, surti feliç. Llavors jo sempre dic, quan faig obres que no ve gaire gent, sempre dic, va ser un èxit pels qui van venir. No, jo no tinc cap cuc de ser productor, jo soc productor perquè per casualitats de la vida, saps què vull dir-te? A veure, la meva producció més d'això és el Petit Príncep, fa 10 anys que soc productor del Petit Príncep, que allà és on soc productor real. Aquí ja no es troba molt live, com si diguéssim, i jo col·laboro d'alguna manera, però vull dir que productor, jo només soc productor del Petit Príncep. I ja en tinc prou, perquè l'Àngel d'abans era molt més valent, era molt més saps? O sigui, tenia moltes més ganes de tirar endavant sense preguntar-se res, sense jutjar res, saps? O sigui, un tio molt més valent del que sóc jo. De fet, necessitaria que l'Àngel del passat vingués a mi i em donés algun consell. Saps? L'edat no és un grau i no serveix de res, és una merda fer-se gran. Sí, bueno, però en veritat són feines que vaig arrossegant. O sigui, el Petit Príncep fa 10 anys, no? Jo no sabia que 10 anys després estaria fent el Petit Príncep. Ara que estem fent aquesta factoria de musicals amb Nostromo Live, jo fa 5 anys tampoc pensava que estaríem encara fent musicals i en previsió de fer-ne més, no? O sigui, el que vaig a la tele, el Tocar Me Suena, fa 12 anys que vaig tocar Me Suena. Jo fa 12 anys no m'hagués imaginat que 12 anys després seguiria fent Tocar Me Suena, no? Vull dir que, en veritat, les grans coses que jo faig són coses que vaig arrossegant, no? Del passat. Jo veig que el Nathan Lane sempre està molt present a tots els espectacles que fem nosaltres, o sigui, d'alguna manera, saps? Jo sempre dic, bueno, però el Nathan Lane, sempre surt el Nathan Lane d'alguna manera, no? Sempre em toca fer algun paper del Nathan Lane, aquí l'Armando fa el de Nathan Lane, perquè aquí em vaig plantejar si feia el de Max Bialystock o no, llavors vaig pensar, no, fes un paper més petit i no sé què. A més, l'Armando a mi m'agrada molt i vam fer la jaula junts i feia de George i vaig pensar, l'Armando ha de fer de Max Bialystock i no sé què. Bueno, però el Nathan Lane, per exemple, jo crec que vam tenir més o menys el mateix criteri perquè fem els mateixos musicals. I després hi ha una cosa que és que busquem que l'espectacle el puguem nosaltres fer a la nostra manera, que no sigui una franquícia. Aquesta és la meva vida, clar, exacte. O sigui, jo quan dic aquesta frase, no, que em diu, ai, la gente, em diu, hi ha un moment que em diu, la gente tiene la sensación de que nunca te han valorado porque haces entretenimientos banales, no? Llavors jo dic, ai, quanta razón tienes. I clar, realment és la meva vida, perquè jo sempre he donat aquesta imatge, no? Que he fet entreteniments banals i la gent em veu, molta gent em valora o em menysprea, precisament per haver fet aquests entreteniments banals durant molt de temps, que per mi no són gens banals, però bueno, jo crec que sí, perquè la jaula realment és molt divertida, té aquest humor, aquests personatges còmics, no? I el Cantant de la Lluvia té aquesta espectacularitat d'aquests números musicals i tal, llavors jo crec que sumant, és una manera natural, aquest ens va sortir així, escollint què fem, no sé què, dic, home, doncs si hem fet això, ens ha sortit bé, hem fet això, ens ha sortit bé, sumem-ho
i ens sortirà rebé, no? I llavors és per això que ho vam escollir. El proper serà un musical en català. Per què? Gràcies a que nosaltres hem fet totes aquestes coses, les institucions, no? S'han començat a posar les piles i diuen val, i ara volen apostar per això, i jo crec que hi haurà subvencions importants perquè nosaltres puguem fer un espectacle d'aquestes dimensions en català. Recordo haver anat a París quan jo tenia 14 anys o així i vaig anar a veure Cats. I me'n recordo d'aquells cantant. Recordo això. L'últim espectacle que he vist és La nostra ciutat, aquest que fan al lliure del Ferran Utzet, que ha dirigit, i surt l'Albert Triola, que l'Albert Triola és un talismà perquè un espectacle sigui un èxit. Ja ho sé que queda molt estrany, però a mi m'agradaria interpretar un altre cop La jaula de les loques. Passarà. Passarà.